been trying to do it right. Hey! I've been living a lonely life. Hey! I've been sleeping here instead. Hey! I've been sleeping in my bed. Hey! Sleeping in my bed. So show me family, hey! All the blood that I will bleed, hey! I don't know where I belong, hey! I don't know where I went wrong, hey! But I can write a song, hey! I belong to you, you belong to me, my sweetheart. I belong to you, you belong to me. I've been trying to do it right. Hey! I've been living a lonely life. Hey! I've been sleeping here instead. Hey! I've been sleeping in my bed. Hey! Sleeping in my bed. Hey! So show me family. Hey! All the blood that I will bleed. Hey! I don't know where I belong. I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong to you, you belong to me, my sweetheart. I belong to you, you belong to me, my sweetheart. Hey!
Interminable. Un matí, la rateta, que era molt presumida, es va trobar una moneda d'or mentre s'agranava la porta de sa casa. Quina sort! La rateta va estar una bona estona pensant en què podia gastar aquella moneda. A ver, Manuel i Diego, què creus que se puc comprar la rateta? Un baló? No crec que a la rateta li agrada jugar a futbol? Andrés i Endica, i vosaltres, què penseu? Una piruleta. Una piruleta li va fer mal les dents. A veure, xiques, què creieu vosaltres que comprarà la rateta? Un jazz. Un jazz, molt bé. Se comprarà un jazz molt bonic. La rateta se'n va anar a la merceria a comprar un bonic jazz. Bon dia, rateta. Bon dia, senyor Mussol. Què vol comprar? Un jazz. Un jazz? T'agrada este? Para nada. I este? Adivines? No. No quiere colaborar. Con este seguro que no. ¿Y este te agrada? Este sí, qué bonic. Qué contenta es va a posar cuando va a comprobar a mirarse al espejo que estaba realmente bella. La rateta va a ir a la puerta de esa casa y va a continuar a granar. La rareta, a grande la caseta. En ese moment va passar el senyor gos. Uau! I bon dia, rateta! Que bonica estàs! Vols casar-te amb mi? La rateta es va recolzar a la granera i després de dubtar un instant li va preguntar: i què faràs a les nits? El gos va mirar el jazz de la rateta. Va agitar la cua. Va estirar el seu musell. I va llotejar sobre les seues dos potes posteriors. Li va respondre: Al sentir aquel ladruc, la rateta es va tapar les orelles. I li va contestar al senyor gos: No, que m'espantarà. No. El senyor gos, molt desil·lusionat, va baixar el cap i amb la cua entre les cames va donar mitja volta i es va ajunjar. La rateta es va quedar un poc trista, però ella pensava que per més que ho intentara no aconseguiria acostumar-se a aquell soroll. I la rateta va continuar agranant la seva caseta. La rareta, agrane la caseta. Aleshores, va veure acostar-se el senyor cavall, que venia trotant pel carrer. El cavall, al veure la rateta, es va parar i es va fixar en com estava de preciosa amb aquell jazz. I després de fer unes quantes cabrioles,
va llançar un renil i li va dir... Bon dia, rateta. Que bonica estàs. Vols casar-te amb mi? I què faràs a les nits? No, que t'espantaràs. No. Pobre senyor cavall, al sentir la resposta de la rateta, es va posar tan trist que va baixar el cap i donant mitja volta es va allunjar. La rateta va sospirar i va continuar agranant la caseta. La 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 reta, agrana la caseta. Al poc de temps, el gall va aparèixer, sacsant les seues plomes, orgullós del seu bonic plomatge, i es va fixar en el jaç de la rateta. Aleshores, va alçar una de les seues ales, es va arreglar la cresta. I li va dir... Què passa, rateta? Quina bona estàs! Vol casar-te amb mi? I què faràs a les nits? Quiquiriqui! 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 No, que m'espantaràs. No. La rateta va acabar de granar la caseta i se va tornar a sa casa, mentre el senyor gall, decedut, es va allunjar. En això estava quan de sobte va passar un ratolí a tota velocitat. Ratolí! On vas tan a pressa? Bon dia, rateta! Que bonica estàs! Adeu! Adeu! I davant del surt de la rateta, tan ràpid com havia aparegut, el senyor ratolí va desaparèixer. La rateta va continuar agranant la caseta, quan va veure acostar-se a un gat que es va fixar en el jaç que portava la rateta. Bon dia, rateta. Que bé bonica estàs. Vols casar-te amb mi? I què faràs a les nits? Miau. La rateta no podia creure el que estava sentint. Per fi escoltava una veu dolça, melodiosa... I sense pensar-se-lo dos vegades, li va respondre... Sí, senyor Gat, em casaré amb tu. Que contenta estava la rateta perquè el que havia trobat algú que no li assustaria. O això pensava ella. Es va celebrar la boda i tot el poble estava convidat. Tot el món estava molt content. Però quan tots els convidats ja s'havien anat, al senyor gat li va entrar fam. I ni curt ni peresós, zas! El gat es va balançar sobre la rateta, però abans que pogués aconseguir-la, ella va començar a córrer i a dar grits. Auxili, auxili, que algú m'ajude, auxili! Van posar fora de perill a la rateta. La rateta
es va enamorar del senyor ratolí. El trobava dolç, valent, generós. I el senyor ratolí es va dirigir a la rateta i li va dir... Rateta, rateta, et vols casar amb mi? I la rateta, llançant-se als braços del senyor ratolí, li va contestar... Sí, em casaré amb tu. Eres mi héroe. La rateta i el senyor ratolí estaven molt contents i feliços. I van preparar una festa molt bonica amb tots els seus amics. I van menjar. I van beure. I van cantar. I van ballar. A ver, xiquets, ¿os agradaría ballar a la rateta y a sus amigos? ¡Sí! Pues ahora...